Este cavall és meu, és un eua, es diu Caoba, i me la van regalar els meus pares ja fa uns quants anys. I què és el que t'agrada més de Caoba? Tot, el caràcter que té, la forma de ser que té i que és molt bonica. Per què, quin caràcter té? Perquè és molt bona, és molt tranquil·la, és molt noble, es deixa fer, acariciar-se. Un noble vol dir que un cavall mai te trairia. Exacte. Jo això ho he comprovat, Exacte. O sigui, donaria la vida per tu un cavall. Sí. I en canvi nosaltres no la donaríem. No, per ningú. Ella, quan la muntes, se transforma. I llavors ella és la meva nina de l'ull, la meva preferida. I li agrada fer-se fotos. Sí, li agrada molt fer-se fotos. Ha tingut cavalls? No l'he fet criar gens encara, mai. No la vull fer criar. No, perquè llavors m'es quedo tot jo, i no pot ser. Entens? I aquella me la van regalar, la índia me la van regalar un company, ara fa 2 mesos. Jo crec que com menys me mouré millor. Sí, molt bé. Aquí no li dono l'escola. Per matar el temps. Lo mal que el temps me matarà a mi. Bueno, si una cosa t'agrada, no és... Avui te perdonem, però potser dia no. Prova, Yolanda, va, vine corriendo. Vale. Estan allà. No, estan a...
ficadet. I vaig anar provant, Ei, papà, no parlis a la gent, estate per la faena. Que no puntuen. Espavila't.